presentar algú que s'ha presentat molt activa avui aquí amb nosaltres. És una escriptora que m'aprecio molt, que a més escriu meravellosament, que tinc una filla meva que corrobora que escriu meravellosament i que a més també té una sensibilitat especial amb nosaltres i que estic molt content d'haver conegut. Amb tots vosaltres, Maria Carme Roca. Molt bon vespre. Realment ha estat tota una experiència, no m'havia trobat mai. I això que sempre pensava, quan era, sobretot quan era petita i veia els jocs de màgia i això, que sempre m'agradava, em feia molta gràcia quan sortia la partener, l'acompanyant del mag i feia allò de... aquí. Ell sempre m'ha fet molta gràcia i m'he quedat ara amb les ganes de fer-ho amb el màgic Andreu. Bé, sóc feliç, encantada de ser aquí. De veritat que és tota una festa poder compartir aquestes lletres blaves per l'autisme amb ben tota una colla de lletraferits que som aquí avui. Estic a veure, molt agraïda al Gabriel perquè quan em va fer la proposta de col·laborar en aquest projecte, la veritat és que em vaig sentir molt, molt honorada. És tot un goig doncs, poder crear, de fer alguna cosa amb un objectiu, com en aquest cas era doncs, dir, doncs, va, anem a col·laborar per fer alguna cosa i alguna cosa ben positiva per aquest trastorn que és l'autisme. Jo vull agrair la tasca que fa Univers Àgata, una tasca difícil, una tasca indispensable, i la veritat és que m'ha agradat molt poder col·laborar, portar el meu petit gra de sorra, com heu fet tants i tantes companyes aquí en aquest llibre, de les lletres blaves per l'autisme, i he escrit un conte. Jo admiro moltíssim la poesia, m'encanta, però no la sé escriure, no escric. Jo, el meu camp literari és la prosa. Llavors, doncs, vaig estar un temps rumiant quin conte podia escriure. Volia que fos un conte especial, un conte sentit, us asseguro que és així, l'he escrit amb tot el cor. Bueno, jo crec que totes les persones que escrivim ho fem així, ho fem des del més fons de l'ànima, si no, no ho faríem, escrivim perquè no ho podem evitar. I vaig escriure un conte que es diu La llegenda del príncep trist. És un conte que parla de la comunicació, de la no comunicació, de la singularitat i sobretot el dret de ser diferent. Com diu un dels personatges que surt en aquest conte, que en aquest cas és el germà del protagonista, doncs diu, a veure, no hi ha cap problema en que sigui diferent, això no treu que sigui menys valuós. Penso que és així realment. Hem de procurar entre tots plegats doncs, de portar tot el que puguem nosaltres per intentar doncs, de ser singulars i aquelles singularitats que són, doncs, a veure, que poden portar una mica més de problema, perdoneu, és que m'ofego de l'atac de riure que m'ha agafat amb el màgic Andreu, doncs hem de fer la nostra aportació. Volia dir també que, a veure, un llibre és un regal molt complet. Si ara tenim l'ocasió, ara ve Sant Jordi i hem de comprar algun, aquesta és una opció perfecta, perquè a més hi ha una cosa que a mi m'agrada molt de pensar, que el llibre és el millor regal, perquè no l'acabes de desembolicar del tot fins que arribes a l'última pàgina. Moltíssimes gràcies.